aquestes dones cuiden els nostres fills, tenen cura de les persones dependents i juguen un paper molt important en la cura també de les persones grans. Tot i així, paradoxalment, no tenen el reconeixement social que es mereix. Hi ha una percepció social generalitzada que devalua aquest treball. Aquesta falta de reconeixement social explicaria en part les reticències que sovint les persones que contracten aquestes treballadores tenen a l'hora d'acomplir una normativa que garanteix els seus drets laborals, com per exemple donar-les d'alta a la Seguretat Social, fer un contracte per escrit, respectar les seves hores de descans, les seves hores pactades de vacances, o bé no serà considerat treball o serà considerat un treball especial. Especial per dur-se a terme dins del domicili y para estar basada en relaciones contractuales altamente personalizadas. Cuando quería hacer la renovación de la tarjeta, sí tuve un empleo también con una familia, con dos niños y eran gemelos. Pero fatal, me fue muy mal en esa casa. Estuve casi 8 meses por el trabajo, tuve que resistir por el contrato de trabajo, porque el papá era horroroso, se fijaba en todo, había cámaras, no, me lo habían dicho que había cámaras en toda la casa, había un montón, ¿eh? Cuando los cuidabas a los niños tenías que ir bien uniformada, incluso un poco de discriminación, porque yo siempre he sido gruesita. Entonces cuando me dio el uniforme, él me dijo, creo que hay que adelgazar para que el uniforme te quede mejor. Me lo dijo y me quedé sorprendida, ¿eh? Sino y aguanté un poco por el contrato y para que pueda sacar la... Hice la renovación y también a él como que no le agradé mucho, entonces me despidió. El valor social que aportan estas mujeres trabajando, no solo económico, el valor social que traemos, humano que damos, no está siendo reconocido ni valorado. Y pienso que es un derecho, por lo menos, darles sus derechos laborales. Aunque no podamos darles estos derechos humanos, sociales de reconocimiento, por lo menos empezar por la ratificación del convenio 189 de la OIT, porque este convenio da derecho a equiparar los derechos laborales y los beneficios sociales de todas las trabajadoras del hogar, de limpieza y de cura, igual que los otros trabajadores dentro del régimen general. Aquest conveni internacional suposaria equiparar més els drets de les persones treballadores, ampliar el tema de la prestació d'atur, que és una demanda de mínims, el tema de tenir una cobertura al Fogasa, per exemple. No tenen prestació d'atur, no tenen una pensió de jubilació de futur equiparable, tenen és un 50% menys de pensió de jubilació, per tant, estan cotitzant les famílies per una protecció que no és completa, amb unes limitacions que no les protegeixen. Estem parlant de població migrada, i no és casual, estem parlant, en la majoria dels casos, de dones, i estem parlant d'una normativa laboral que no està equiparada a la normativa laboral de qualsevol persona treballadora, no? Llavors, des d'aquest anàlisi més crític, doncs ens trobem una situació de precarietat, perquè des del punt de vista de la llei d'estrangeria condiciona una oferta de feina per poder accedir a una condició regular i, per tant, una equiparació de drets i llibertats, però després han de renovar. Per tant, necessiten un contracte de feina tant per regularitzar-se com per continuar mantenint-se. Vaig arribar a Espanya, a Barcelona en concret, fa 18 anys. El problema que vaig tenir és que la TARSA, que me'n van donar, l'administració, em permetia residir per 5 anys, però sense dret a la feina. Llavors era un problema perquè com podria viure amb dos fills sense feina? I vaig tenir que buscar la vida, com es diu, no? I vaig tenir que treballar amb ancians, amb nens, i era... Això fomenta una mica a la economia submergida. La gent que treballa a la llar, clar, evidentment, aquestes dones no tenen els mateixos drets que la resta de persones que treballen al mercat laboral, no tenen dret a l'atur,
I per tant, per nosaltres això és una dificultat molt gran, perquè aquestes dones haurien de tenir els mateixos drets que la resta i a més no tenen dret a la negociació col·lectiva, perquè només se li aplica el salari mínim interprofessional. La gent que es dedica al cuidado de la gent gran tenen el conveni de referència i per tant és diferent. És una feina que dedica, necessita molta formació, necessita molta dedicació, gent molt preparada i que no li estem donant ni el reconeixement formatiu ni el reconeixement social que ha de tenir. Sobretot amb el tema de formació, en tema de riscos laborals, però sobretot en psicosocials, haurien de tenir molt de recolzament per poder desenvolupar bé la seva feina. La llei de treball i la llei d'estrangeria són contradictoris als dos. Llavors, els governs s'ha de fer alguna cosa per fer que siguin adequats i que, ja que necessitem aquí persones per fer aquesta feina, i les persones que estem a Espanya moltes vegades no volem aquesta feina, doncs que les persones que entren per fer-ho, doncs que sigui més valorades i que adequen aquestes lleis per la millora de la vida d'aquesta gent. La reunión de hoy era hacer el pica-pica para celebrar, ¿no?, que habéis acabado las clases de auxiliar de geriatría y que ya empezaréis las prácticas en las residencias. Y por lo tanto, un aplauso porque, chicas, de verdad que os lo merecéis, que trabajar 24 horas en un domicilio, salir de este domicilio, el único día que tienes 10 horas libres para descansar y salir de este domicilio para ir a estudiar y con estas ganas de superación, la verdad que es muy encomiable. Yo también lo hice, también estuve 5 años sin papeles. También salía los sábados, que tenía festivo de 9 a 9 de la noche. La ley de la dependencia es una ley que no está dotada con los recursos económicos suficientes y esto hace que el cuidado de estas personas en situación de gran dependencia esté recayendo en las espaldas de muchas mujeres migrantes, la mayoría sin papeles, que están encerradas 24 horas, que están en una situación prácticamente rozando la esclavitud. Mis condiciones de trabajo en este momento son precarias, ¿ya? Cuido a una señora que en la noche considera que 400 euros es mucho, ¿ya? Entonces, ¿qué haces? Si yo pago 500 euros de alquiler, entonces, ¿qué hago? Como dicen, salir de la economía sumergida, eso es imposible. ¿Por qué? Porque nadie va a entrar a una casa a preguntar si yo voy de visita o voy a trabajar. Las ETT son una vergüenza. Entonces, todo lo que estas empresas que han crecido como hongos es por los beneficios que están obteniendo con lo mismo que le están sacando del sueldo de la gente. La legislació és molt pobra, que posen les famílies en situació com si fossin empresaris i a les dones molt desprotegides perquè no tenen dret a l'atur, perquè gestionar les baixes és molt complicat tant per les famílies com per les treballadores. Les entitats d'intermediació el que fan és tenir en contacte amb les famílies i les treballadores per facilitar la relació laboral. I per tant, la primera cosa que fan és ajudar a totes dues parts a que reconeguin que en el treball de la llar, malgrat cuidis una persona o un nadó o entres a la intimitat familiar, és una relació laboral. Una altra cosa que fem és ajudar a complir la normativa del sector, facilitar que les famílies i les treballadores puguin relacionar-se amb contracte laboral. Jo quan vaig necessitar una persona no sabia on acudir i vaig anar a l'assistenta social del CAP, al que pertanyem, i em va donar tot un llistat amb diferents entitats perquè jo pogués trucar, contactar, el que fos. Jo vaig optar per anem per feina, m'ha anat molt bé, he tingut molta sort amb la persona que em van adreçar i vaig decidir contractar-la perquè crec que tenen els drets igual que qualsevol altre treballador, encara que no se'ls doni aquests drets, però s'ha d'aconseguir que aquestes persones tinguin aquests drets. Si paguem la Seguretat Social per ells,
pues ells el dia de demà, que falta la persona que cuiden, perquè per desgràcia són persones grans i se n'han d'anar, pues que tinguin un recolzament, ja que els contractadors hem pagat per ells. En aquest sector trobem una gran part de persones immigrades, majoritàriament dones, i sovint en situació irregular, és a dir, no tenen un permís de residència, no tenen la seva situació administrativa resolta i, per tant, estan treballant en l'economia informal, de manera que s'agreuja la seva situació de desigualtat. El Consell Municipal d'Immigració de Barcelona treballa en col·laboració amb la mesura de govern per la democratització de les cures, que es fa des de Feminismes i Economia Social. I, d'altra banda, també volem realitzar accions per promoure que l'Estat espanyol signi el conveni 189 sobre els treballadors i les treballadores de la llar. Volem treballar per la dignificació del treball de la llar i de les cures, per la millora de la situació laboral i legal, per la sensibilització de la societat entorn a aquesta temàtica. El Consell Municipal d'Immigració ho ha assumit com a un tema prioritari de treball per l'any 2017, a través d'un manifest i un document de propostes, d'acord amb moltes entitats que han pres consciència i que estan treballant i lluitant. Somos 7 entidades que pertenecemos a la taula. Está Mujeres Palante, está Cindy Yar, está el Centro Peruano, está Diálogos para las Donas, está Mujeres Migradas y Diversas, que son de las mujeres hondureñas, y ASESOP, Mujeres Pakistanesas, y el Centro Filipino Benito Tuluyan, porque creemos que justamente somos la diversidad de nacionalidades, de las cuales la mayoría trabaja en este sector. No queremos permitir ser precarizadas, que queremos salir de la invisibilidad y de una vez por todas salir de este régimen especial, porque nosotras, con los años de trabajo que tenemos, tenemos derecho a una prestación por desempleo, o que te están haciendo trabajar 8 y 10 horas y te están cotizando por 4 horas, y es legal. Eso es lo que más me molesta, que sea legal. Queremos la ratificación del convenio 189 para poder trabajar dignamente. Reclamamos nuestros derechos. No tenemos derecho al paro. Si tú enfermas, tienes una baja. Si yo enfermo, no tengo nada. ¿Por qué? Trabajar y trabajar toda una vida y no tener jubilación. ¿Por qué? Si es un derecho, debo callármelo. Trabajo cada día con amor y dedicación. ¿Por qué no tengo derecho a la jubilación? Pido y exijo dignificación. Derechos, derechos. Solo pido el cumplimiento de mis derechos. Yo sé a qué hora entro al trabajo, pero nunca a qué hora plego. Merezco respeto. Existe un teléfono para cada situación, pero si yo estoy en peligro, ¿a quién llamo yo? Mi derecho no está escrito, no existe solución. Volver a casa triste con gran desilusión, denunciar un derecho si existe una razón, pero sin ley escrita no tenemos opinión. No existe estudio ni diagnóstico sobre nuestra situación, ¿por qué? Con esto me despido agradeciendo la atención. Respetar los derechos es una obligación para todos.